La Festa Major d'Estiu del Morell de Sant Abdó i Sant Senent segueix en peu i se celebrarà del 23 de juliol fins al 3 d'agost. Alguns actes s'han hagut de suspendre, com el concert de la Coral, i d'altres s'han adaptat, com el Vermut Musical o el Correfoc, que en aquest cas faran una encesa. El plat fort serà l'espectacle Moltes Gràcies de Quim Mas Ferrer i el pregó de la Festa Major de la mà d'en Peyu. Sota el lema Rauxa i Seny, l'Ajuntament del Morell demana responsabilitat als ciutadans per assistir als actes, els quals seran en espais oberts i caldrà demanar cita prèvia. Intentar fer una Festa Major el més segura possible. Cita prèvia en tots els actes, per una banda, cita prèvia en tots els actes, distanciament social en tots aquells esdeveniments que es celebraran a la via pública, generalment, és a dir, tots els esdeveniments es celebraran en espais oberts, el qual també ens permet tindre una distància social més àmplia. Alguns actes que probablement haguessin sigut a peu dret, doncs enguany els haurem de fer asseguts.